Doncs aquesta és la campanya de joguines, és el sisè any que es porta a terme, i bueno, és una campanya doncs, que cada vegada ens ha funcionat més bé, tant en número d'usuaris com en implicació de la gent de la ciutat, no? Té com una mica dues vessants. Una és doncs poder educar una mica la població en quant a sensibilitzar sobre aquesta necessitat que hi ha, no? I també doncs, una mica quin tipus de joguines doncs, són les que ens agrada donar al nostre projecte, no? Que són bueno, joguines doncs, que no siguin violentes, que no siguin sexistes, no? Que siguin una mica doncs, per compartir amb tota la família i això. I doncs, llavors aquesta seria una vessant, i per l'altra banda, doncs, evidentment, doncs, doncs, poder aconseguir joguines per aquests nens i nenes de famílies doncs, que, bueno, que estan, són desafavorides, no? Ara sobretot per la crisi hem notat un augment bastant important. Llavors el que volem nosaltres, proposem nosaltres amb aquesta campanya, més que primar la quantitat de joguines que podem donar als nens i nenes, doncs, és una mica la qualitat. Nosaltres, com que és veritat que hi ha molts altres projectes a la ciutat que sí que busquen poder això, doncs, donar joguines de segona mà i que està molt bé perquè es fomenta el reciclatge de joguines i així, però nosaltres, com que ja existeixen aquests altres projectes, nosaltres primer més poder donar la joguina nova. Ens estimem més potser doncs, que cada nen només tingui doncs, una o dues joguines, però que siguin noves en aquest cas, no? Perquè sí que és veritat que aquests usuaris moltes vegades són els mateixos que s'acaben tinguent ajudes d'altres projectes, no? I sempre doncs, tenen el que se'n diria doncs, coses de segona mà, no? Sempre mai no tenen res nou. I llavors pensem que almenys una vegada a l'any, que en aquest cas doncs, seria per Nadal, doncs, ens agrada que puguin estrenar una cosa com fan els seus companys constantment durant l'any, no? En aquest sentit, és curiós veure com, des del meu punt de vista, ha evolucionat poc el tema d'això de les joguines. Sí que sembla que cada vegada la nostra societat està tirant més cap a la igualtat de gènere i això, però veus, tu vas a mirar les botigues de joguines i, no sé, per exemple, veus un cantó de la joguina que és tot rosa, de color rosa, no? I l'altre cantó, doncs, que és d'altres colors i amb gent que lluita, no sé, pistoles, coses així, no? Doncs justament aquestes diferències són les que no volem nosaltres repercutir en el nostre projecte, no? No, aquestes diferències tan marcades, doncs, en principi, són el que nosaltres volem evitar. No donar per defecte nines a les nenes i per defecte, doncs, doncs no sé, jocs de construcció amb els nens, no? Per exemple, preferim donar, doncs, per donar un exemple, doncs, una pilota, que una pilota doncs, tant hi pot jugar un nen com una nena, no? Podem per fi donar un puzzle, que també hi pot jugar un nen com una nena, indistintament, no hi ha cap diferenciació. Preferim donar doncs, bueno, doncs, joguines d'aquest tipus, no? Que no hi hagi diferenciació de sexe i que no siguin violentes. Si no donem pistoles, no donem armes en general, ni jocs que siguin de guerra i així, no? Altra cosa és que també sempre quan venen els pares i mares a apuntar-se, d'aquestes famílies, doncs sí que els hi demanem una mica quines són les preferències dels seus fills. Intentem, doncs, bueno, intentem satisfer-les dintre del possible, no? Evidentment, nosaltres tenim les nostres limitacions i llavors, doncs, depèn del que demanin, doncs intentem satisfer això. Llavors, clar, si hi ha una persona que diu, oh, és que li agrada molt, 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 doncs tal tipus de que sé, de nines, doncs, bueno, si en aquest moment en tenim, doncs potser li posarem, no? Però en tot cas, per de fer, com a norma general, intentem que no fer aquesta diferenciació. Nosaltres, des de Creu Roja, sí que ja comencem a pensar en com anirà la campanya del següent any, doncs potser segurament a mitjans d'octubre o una cosa així, doncs ja comencem a fer una mica doncs, l'estudi de com anirà aquest any, comencem a fer les reunions amb els diferents agents implicats, perquè no només hi som nosaltres, sinó que també demanem la col·laboració doncs, del Consorci d'Acció Social, demanem la col·laboració, doncs, evidentment, doncs, d'establiments, d'escoles, de botigues de joguines, farmàcies, bé, tots els que volen col·laborar amb nosaltres, no? Doncs clar, això porta un procés bastant llarg i bueno, entre reunions i tot això doncs, començaríem més o menys a mitjans d'octubre. El que passa, i, bueno, i evidentment doncs, parlar amb els voluntaris que són els que fan aquí la feina grossa,
sí que la campanya més forta, doncs, ja quan es comença a recollir les joguines, els voluntaris comencen a venir ja doncs, cada dia doncs, a seleccionar les joguines, a embolicar-les i tot plegat, doncs, comença al desembre. Al llarg de tot el desembre és quan es fa tota la feina més grossa. I llavors, sempre és el divendres abans del Dia de Reis, doncs és quan es fa l'entrega. Que, bueno, doncs muntem aquí una mica de... Bueno, d'escenari, venen els reis, venen els patges aquí, i llavors doncs, els pares amb els nens i nenes doncs, poden venir aquí a l'hora de del matí doncs, a recollir les joguines que hem seleccionat per ells. Sí que ja tenim això, com, molts establiments i moltes entitats que ens ajuden, no? Llavors tant ens ajuden doncs, siguin, per exemple, punt de recollida de joguines, com ens ajuden doncs, a botigues de joguina i d'altres botigues doncs, donant-nos algunes coses, però també hi ha botigues doncs, que ens ajuden amb tot el tema del material, doncs, això n'hi ha que ens donen paper, bé, tot el material que es necessita diguéssim, per poder tirar endavant la campanya, no? Vull dir que en aquest cas sí que bueno, ja estem coberts. A la campanya aquest any hi ha aproximadament uns 30 voluntaris que hi participen, fent les diferents tasques, no? Vull dir, s'ha de fer des d'abans de començar, per exemple, doncs s'ha de tenir el contacte amb les diferents entitats i agents implicats, ja tenim voluntaris doncs, que es dediquen a fer el transport, o sigui, anar a buscar els diferents productes que ens donen, hi ha molts voluntaris que es dediquen doncs, alguns a fer la selecció de les joguines, no? Les que es poden acceptar, les que no es poden acceptar, a fer el repartiment per les diferents famílies, també n'hi ha molts doncs, que es dediquen doncs, a, bueno, doncs, al fet d'embolicar les joguines, no? I posar-les en els paquets que fem, i llavors doncs, també n'hi ha els que el dia de l'entrega de joguines doncs, venen aquí i participen ajudant els reis i els patges a donar els regals. Bé, els punts de recollida estan repartits per la ciutat, tant en tenim en escoles, en supermercats, bé, hi ha diferents establiments que hem contactat amb ells i ens han deixat doncs, tenir portem una caixa allà i llavors doncs, la gent pot anar deixant les seves coses, no? Ara vull, clar, no te les podria dir tots perquè en tenim molts, però bueno, això, molts supermercats, les escoles, supermercats i escoles sobretot, tenim bastantes caixes i llavors doncs, hi ha diferents altres botigues més petites o restaurants o així, doncs, que també ens deixen tenir la caixa allà.